Jo no estimo la por ni la vull per avui. No la vull per demà ni tampoc con record. Que m'agrada el somriure d'un infant vora el mar i els seus ulls com un ram d'il·lusions esclatant. I si canto trist és perquè no puc esborrar la por dels meus pobres ulls. Quan veiem un reportatge sobre el franquisme, et passes la meitat rient. La meitat te la passes rient, perquè no és possible. Tot allò que és ridícul, en el fons, és pànic. Aquí va ser l'entreno del feixisme, l'entreno de la Segona Guerra Mundial, el fracàs dels aliats de lliberar aquestes terres, la traïció, diguem, del món lliure a l'Espanya republicana. 40 anys de feixisme, que està viu i va matant fins a l'últim dia. El gran repte per nosaltres, com cantants, que volíem posar les nostres cançons al servei d'una lluita i d'unes ideals, per alguna manera, era com fer-ho a partir de la merda que teníem, no? A força de ràbia, d'impotència, de tristesa. Què podies cantar? I el repte per nosaltres era transformar això en potència. Era transformar això en un cant d'esperança. Estaven assassinant en el Puig Antic, havien llançat en el Ruano per la finestra, les universitats, les tortures estaven a l'ordre del dia, tot això estava passant, no? I tu tenies 20 anys i volies, com cantant, posar-te al servei d'una lluita contra tot allò. I el material que tenies era aquest, no? L'angoixa, la tristesa. La negró, era una foscor espantosa, no? I aleshores, clar, agafaves i de la tristesa i deies, jo no estimo la mort, no estimo la por, eh? I d'això intentaves fer-ne un missatge positiu. És perquè no puc oblidar la mort d'ignorats companys, i si canto trist és perquè no puc esborrar la por dels meus pobres ulls. Quina putada. Ves en compte, m'entens? Sí. No et fiques en cap problema. Que sí, mama. Mm? Fuera ya de aquí de una puta madre. ¡No me toques! ¡Que te meto una hostia! Somos políticos de una organización militante. ¿Sabes lo que es el garrote? Muérete, tío. Te pongo capucha. ¡Expropiación!
Cuca, em diu, però no podré venir. ¿Cómo estás?, me pregunta. ¿Dónde estás? França, diu. Estic ocupat. Ho sento, que siguis molt feliç. ¿Qué quieres decir antes de mí? ¡Dejadme, coño! ¿Qué haces, hostia? ¿Qué hago? ¡Me cago en Dios! Estamos hablando de un atraco de un coche robado. Hay un policía muerto. No me busques, gilipollas, porque me vas a encontrar. No se puede ir por el mundo matando a la gente. Eso diga solo a Franco. Y a mí, pena de muerte, ¿no? Sí. O solo una. No te matarán, ¿oí que no? Aún está vivo. Pasa a veces. Vosotros lo matáis. Vosotros lo enterráis. Condenat a mort. Váyase a la mierda. ¡Hijos de puta! ¡Cállese! ¡Hijo de puta! ¡Cállese! ¡Cabrón! ¡Cállese! ¡Hijo de puta! ¡Sáquenlo fuera! ¡Salvador!